En el capítol anterior... A veure, pel sistema sanitari aniria molt bé, sí, però jo no ho puc prohibir. Home, jo tampoc, que prohibir no és guai. I per la salut emocional us va bé reunir-vos, però és molt perillós. Però llavors m'esteu dient que puc reunir-me amb els altres, però que millor no fer-ho. Però que per salut emocional sí, però que si ho fem ens morirem. Hòstia! Llavors torna a ser decisió meva! L'unicorn de la independència ens dirà volant cap a la independència. I caga llaminadures! Iupi! Volem cap a la independència perquè volem la independència. I el mentrestant, que el gestioni ta mare. Escolta, Baltasar, no creus que en Gaspar té un comportament molt estrany? Sí, oi? I en compte de deixar regals, es roba. Sí! Toma ja! Que patinete más chula! Este pa mi. Doncs ja n'estic fart. Tinc un pla per treure els presos polítics de la presó, sí o sí. Acabarem un túnel. Per fi! Pere, què haces aquí? Escolta una cosa, tu creus que podries, si us plau, indultar els presos? I fixa't que t'ho he demanat, si us plau, o remodelar el delicte de sedició, o, si us plau, decretar l'amnistia, si us plau. Limpiarán lo rojo y lo masón, si antes no les falla el corazón. Y hay una colecta y se están dejando la pensión en munición al ruido de los sables. Aquest Nadal, la teva salut juga a la loteria del coronavirus. Que la sort t'acompanyi. El meló amb pernil que fa la vostra sogra la nit de Nadal no és ni un primer plat ni unes postres. Tampoc us perdeu tant. Perdoneu, però és per la Covid. Com cada Nadal, la Moncloa es prepara per la festivitat més bonica de l'any. Fíjate, Carmen, fíjate en esto. Lo de pasar de todo y dejar que las comunidades se coman el marrón ha sido un éxito. Mira cómo ha bajado la curva. Tienes la hoja al revés, mi arma. Vaya, mirado así estamos jodidos. Pero el gráfico va a quedar precioso en el árbol. Mira. Entre poncèties i campanetes arriba l'època preferida de totes les criatures. Oye, Carmen, ¿tú qué le has pedido a Papá Noel? ¿Yo? Sí. Un e-book. ¿Querrás decir un e-book? Eso he dicho. De totes excepte el coordinador d'emergències sanitàries. Vengo a robar la Navidad. Coño, una lagartija gorda. No es una lagartija, Carmen. Es Fernando Simón disfrazado de Grinch. ¿Se puede saber por qué quieres robar la Navidad? Pero ¿no habéis visto cómo está el patio? Si vosotros no hacéis nada, alguien tendrá que ocuparse. A mí me sigue pareciendo una lagartija. Como coordinador del Centro de Emergencias Sanitarias, debo impedir que se celebren las fiestas para evitar más contagios.
Así que iré casa por casa y me llevaré las guirnaldas, los regalos, los belenes. ¿Pero tú sabes el disgusto que vas a dar a tantos y tantos españoles? Tienes que decretar el estado de alarma, cerrarlo todo. De casa no sale ni el niño Jesús, como ha hecho la Merkel en Alemania. No podemos hacer eso. El espíritu navideño nos lo impide. Eso y que tenemos los fondos de la Seguridad Social más pelados que el toto una Barbie. Hay que dejar que la gente salga, compre y gaste para recaudar impuestos. ¿O de dónde te crees tú que sale tu sueldo? ¿Ponemos más bolitas en el árbol? ¡Ese es mi chico! Y así es como, entre imprudencia e imprudencia, es va salvar el Nadal. Salvar la sanitat ja és un altre conte. A veure què tenim. Debilitació progressiva, ha patit una forta davallada els últims anys, té els òrgans atrofiats per la falta d'ús... Ui! I una sentència judicial d'avui mateix, eh? Sembla un cas clar de diglòssia. Bon dia, català! Com es troba avui? Fotut. Sense forces. Em noto els pronoms febles. Ara li compro voladors. És un segundet. No! Un segundet és un barbarisme! Pues això no fa bona pinta. Doncs, sisplau, en cada poès, Déu mata un accent diacrític! Està entrant en xoc. Tenim que fer-li un tac. Hem de! En català diem hem de! De pressa, infermer! Porti 3 dosis d'oxicodoma! Però què li ha passat? Estava estable quan l'he buidat la sonda, cap a les 8 menys quart? 3 quarts de 8! Tros de quan hi ha... No, perdó. L'estem perdent! Anestesista! Sí. Ràpid, ha d'induir un coma al pacient. Disculpe, solo llevo 16 años viviendo aquí, no la entiendo. Ah, perdón, claro, claro. Pues le hablo en castellano y así nos entendemos todos, ¿no? Pues, le decía que tiene que inducirle un coma al paciente. ¡Qué desastre! ¡Qué mal todo! No sé qué ha podido fallar. ¿Hora de la defunción? 9:23. O como a él le gustaba decir, un cuart i mig de nou. ¡Un cuart i mig de deu! 9:24. ¿Tiene algún pariente cercano a quien avisar? Voy a llamar al aranés. Antes de retirar el cadáver, ponerle una sábana por encima. No quiero que lo vean el euskera y el gallego que están en planta. Tu no hauries d'estar fent campanya amb els altres? Què hi fas aquí, tota sola? No estic sola. Estic amb la millor companyia que una candidata pot tenir. Jo mateixa. A què jugues? Practico jugades mestres per tornar a guanyar les eleccions. Me n'ensenyaries? Les jugades mestres no són per candidates efectives com tu. Es requereix imaginació per canviar el nom del partit. Picaresca, per dir que si guanyes tornaràs, i estratègia per col·locar les peces allà on més t'interessa. Veus? El peó de la crida ja ha fet la seva feina. Jo ja sé una mica com funciona, de veure't jugar durant tants anys. La torre és en Quim Torra. Pot moure's endavant i endarrere, com amb la pancarta. Els alfils són consellers que s'encarreguen de provocar el caos dins el govern en funcions. Els cavalls són portaveus que salten de contradicció en contradicció. I els peons són els militants. Són els primers a trencar-se la cara pels seus líders. El rei, ets tu. Si et retires, s'acaba la partida. I no cal dir qui és la dama, no?
Seu. Juguem una partida. Els teus contrincants intentaran acorralar-te en el tauler polític. No tindran pietat. A veure com t'enfrontes a un gambit de Marchena. Em faig l'ofesa i dic que em persegueixen per independentista. I si et trobes davant d'un enroc entre Esquerra i Comuns? Em faig l'ofesa i dic que em repudien per culte. Obertura unionista. JxCat ha pactat amb el PSC a la Diputació de Barcelona. Em faig l'ofesa i dic que m'envegen per la meva dignitat. Defensa victimista. Noia, tens un talent precoç per la política, però encara falta la jugada més important. A veure com et defenses davant d'una obertura de la sindicatura de contractes fraccionats. Has perdut la dama. Si això es fa efectiu, has de renunciar. No. I com et penses defensar davant d'una jugada així? Jugada mestra. Mandat de l'1 d'octubre. Sempre cola. Ets bona, punyetera. Estàs preparada per sortir a competir. I ara que ja tenim candidats, passem a completar les llistes. Es fa fotos amb la Guàrdia Civil amb un nas de pallasso? Sí. És en Jordi Pessarrodona? Collons, que ets bona! Ho sé. Bé, no passa res si aquest any ens estalviem barallar-nos a cops de puny a la cavalcada de Reis per 4 caramels. Perdoneu, però és per la Covid. Bé, doncs, aquest any no podem celebrar el tradicional sopar de Nadal del govern. És clar, per la pandèmia, oi? Bé, sí, per això, i perquè l'últim cop que vam fer un sopar, l'Alba i tu us vau acabar tirant els plats pel cap. Literalment, ho recordeu? Ostres, tu! Quina cicatriu! Això, on t'ho van cosir, a l'ambulatori? No, m'ho vaig cosir jo mateixa, perquè el darrer cop que vaig anar a l'ambulatori van sortir uns metges en vaga i em van tirar un respirador pel cap. Però no volem faltar a les tradicions i per això he decidit organitzar un enemic invisible. Em podràs dir un amic invisible. A veure, no ens enganyem. Aquí d'amics no n'hi ha cap. D'acord, doncs ja organitzo jo el sorteig. No, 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 tu millor fes allò que et vam encarregar. Lo de no tocar res, lo de no obrir la boca o lo d'amagar-me perquè no em vegi ningú? Les tres coses. Bé, doncs ja podeu escriure els vostres noms en un paperet i el poseu en aquest bol, eh? Molt bé. Escolta'm, quin és el límit? Res de posar sicaris a la porta de ningú. Ah. Ui, Pere, mira, aquest deu ser per mi, eh? Obre, obre. A veure, a veure. Oh, mira, una filtració rajant de la Conselleria d'Economia. Això deu ser d'en Ramon. Correcte! Si vols, te la puc canviar per una filtració de la Conselleria de Treball. Ei, Ramon, aquest és meu, aquest és meu. Aquest és meu. Ostres, no, no, jo. Ostres, què és això? Una enquesta que dona guanyadora a Esquerra. Això és d'en Pere, segur. I la calculadora? Ah, perquè sumis. Si t'hi fixes, podem fer tripartit d'esquerres. Què, cabron? Joaquim! Ah, aquest és per mi. A veure. Una carta de dimissió? Això segur que és de la Meritxell. No, aquest també és meu. Mari,
Meritxell. Vinga, va. A veure... Què deu ser? Ram. Oh, no hi ha res. Qui ho ha fet, això? Shakira, el que és invisible és l'enemic, no el regal. Falta el meu, no? No, dona, tu ja has tingut prou regal en què et posem de número 6 a les llistes d'Esquerra. Bueno... I ara ha arribat el moment de fer l'amic invisible del partit. Ai, tenim molt a celebrar. Molt. A veure... Oh! És per mi! Quina il·lusió! Què serà? Què serà? Estalviar-vos el desembre congelat, tocat en flauta pel vostre nebot de 6 anys, tampoc és tan mala idea. Perdoneu, però és per la Covid. A ver, Siri. Felipe VI, llama. Estos son los resultados de Felipe VI con una llama. Uy, ¿pero esto qué es? ¿Por qué nunca me entiende esta máquina? Quita, quita. Hola, ministra. Le aviso que hoy tengo mucho lío. Tengo que no trabajar, no contestar a militares fascistas. Vaya, que tengo un montón de cosas que no hacer. Espera, majestad. Me ha tocado el marrón de supervisar su discurso de Nochebuena y de incluir referencia a la situación de su padre. ¡Shh! No diga esa palabra. Ese monarca del que me habla ya nos ha traído bastantes problemas. Siempre ha hecho lo que le ha salido de las pelotas. Ojalá no tuviera esas pelotas tan gordas. Pero entonces sería un eunuco. ¿Eunuco? Eso he dicho. Venga, no será tan grave. A un padre se les perdona esto. Piense que en el PSOE aún hay quien tiene a Felipe González como referente. Anda, cuénteme todo lo que sepa de su padre y yo misma lo pongo en el discurso maquillándolo un poquitín para que no sea tan grave. Anda. Está lo de las comisiones. Sí. Y lo del dinero en Suiza. ¿Eso también? Vaya, eso no me lo esperaba. Ajá, ya. ¡Caramba! Pare, que esto me parece fuerte hasta a mí. Bueno, veré lo que puedo hacer. Adiós, adiós. ¿Cómo escribo yo ahora un discurso que salve la monarquía? Buenas noches. Tras las informaciones preocupantes que han rodeado a mi familia en los últimos meses, tengo que confesar que Juan Carlos I no es mi padre. A mí, en realidad, me crió una familia de lobos en la sierra madrileña. El título de rey lo conseguí sacando una espada mágica que estaba clavada en una piedra de Ávila. Es más, de hecho, Juan Carlos I nunca ha existido. Ha sido todo un terrible malentendido. El golpe del 23F no lo detuvo Juan Carlos I, sino Juan Carlos Navarro, el jugador de baloncesto. Y aquel famoso elefante de Botswana en realidad se suicidó. Tenemos una carta de suicidio que lo demuestra, firmada por él mismo. Por todo ello, puedo garantizar que la monarquía española está libre de cualquier sombra de corrupción. ¡Feliz Navidad! Buen trabajo, Carmen. Eres un hacha. Mira, te he traído estos apuntes con el discurso para la sesión de control. Puedes retocarlo para que parezca que tras la vacuna la economía va a remontar de manera espectacular y todo volverá a ser como antes. A ver, Pedro, que yo seré un hacha. Pero milagro en Lourdes. I després, acomiadem el 2020 a Polònia. Torre i la pancarta se'n van al jutjat i els mercats han picat. Al març, bye, el mobile. No patiu, és grip normal. Posa't guants, treu-te els guants, renta't bé les mans. Gel hidroalcohòlic fins i tot dins del gin tònic, fins que l'erra ens desterra a cuinar pa. 15 dies, 30 dies, mitja i qui sap. Hay que abrir ya. Yeah.
És la fi del 2020, ja era hora. El Tribunal Constitucional ha declarat que els ultratges a la bandera espanyola no són llibertat d'expressió. Però quins altres símbols van ser qüestionats ara fa 4 anys? Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Em sap greu no ser el candidat de la CUP, perquè aquests anys no ho he fet malament. Ningú no m'ha criticat mai. És que, Carles, perquè algú critiqui, primer has de fer alguna cosa. És igual, la Dolors Sabater segur que sabrà tornar a donar-li a la CUP el mambo que necessita. I ja tant, té un currículum espectacular, 45 anys d'activisme. Va fer fora l'Albiol de l'alcaldia de Badalona i s'assembla a la Pilarín Vallès. No pot sortir malament. Mira, deu ser ella. Mambo. Us he portat un detallet per celebrar l'aliança amb la CUP. Uneix el millor dels dos mons, l'anís del mono i el calimotxo. L'animotxo! Tasteu-lo. Salut. Una puta merda! Però no ens encallem amb això. Bé, si hem de treballar plegats, m'agradaria que m'expliquéssiu com funciona la CUP. Malament i a rebuf del cabreig dels votants cap a les altres forces independentistes. Com funciona com a organització, burro? Mira, t'ensenyem el local i ho aniràs veient tu mateixa, eh? Som-hi! Passa, passa. Gràcies, maco. A la CUP som molt organitzats i tenim una sala per cada cosa. Aquesta és la sala de decidir coses en assemblea. Vinga. Aquesta és la sala de decidir quines coses decidirem en assemblea. La sala d'amagar-nos i xiular quan es barallen Junts i Esquerra. Sala de preguntar-nos per què collons ens van presentar al Congrés espanyol. Sala d'enviar-li whatsapps al David Fernández suplicant-li que torni a presentar-se. No t'ofenguis. I la sala de cagar-nos en el Jordi Graupera per dividir el vot INDEP a Barcelona i deixar-nos sense regidors. Bé, hi ha molta feina per fer, però pitjor m'ho va deixar l'Albiol a Badalona. Alguna cosa més? Sí, que es passen tot el dia barallant-se entre ells. És el cap d'en Mas? Correcte, 2016. L'últim gran trofeu de la CUP. Fuig, ara que encara pots. A més, què fas presentant-te amb aquesta gent? Tu no anaves a les llistes de Junts, Pilarín? I finalment,
La darrera sala de nova construcció. Però és un armari. Sí, l'armari on t'hauràs d'amagar per defensar que hem demanat un referèndum pel 2025. Sort! Ho veus, Pilarín? Ja t'ho he dit que fugissis, però mai ningú no fa cas a l'Artur. Algú pot pujar les ulleres? Missatge institucional del president de la Generalitat. Catalans, catalanes, sens dubte, el 2020 ha estat un any ple de reptes. Un any... Disculpa, Pere. És que a la capçalera hi posava president de la Generalitat. I tu ets el vicepresident. En funcions de president, però vicepresident. Quin error més simple. Tornem-hi. Missatge institucional del vicepresident de la Generalitat en funcions de president. Catalans, catalanes, sens dubte, el 2020 ha estat un any ple de... Què passa? Perdona que sigui tan tiquismiquis, però el president que substitueixes és de Junts. Per tant, els de Junts també tenim dret a fer aquest missatge. Missatge institucional del vicepresident de la Generalitat en funcions de president i de la portaveu del govern que és del partit de qui abans era president de la Generalitat. Catalans. Catalanes. Sens dubte, el 2020... ha estat un any ple de reptes. La crisi del corona... virus. Hola! No, si ja el farem, el discurs, ja. A veure, una cosa, és que aquí, de president, només n'hi ha un. El president legítim a l'exili. Missatge institucional del vicepresident de la Generalitat en funcions de president, de la portaveu del govern que és del partit de qui abans era president de la Generalitat i del president legítim a l'exili. Catalans. Catalanes. Waterlotencs. Waterlotenques. Oh, nois, què voleu? Jo em dec al meu públic. Sens dubte, el 2020... Ei, estat... família, què tal? Com anem? No fotem. Res, que m'ha semblat que fèieu un missatge de presidents i he pensat, vés-hi, perquè qui, si no, és el president dels nostres cors. Perquè, esclar, tot això del procés ho vaig començar jo. I ara crec que per compromís amb el poble hauria de ser-hi. Sí, i perquè no tens res més a fotre. Sí, això també. Missatge institucional del vicepresident de la Generalitat en funcions de president, de la portaveu del govern que és del partit de qui abans era president de la Generalitat, del president legítim a l'exili i del president que va començar tot això del procés i que ara tampoc té gaire cosa més a fer. Sí? Ja hi som tots o se'ns presentarà també el callista del Montilla? Doncs som-hi. Catalans. Catalanes. Waterlotencs. Waterlotenques. Artur Líbers. Sens dubte, el 2000... Mira, saps què? Ja m'han passat les ganes. Au, adéu. Ai, noi, quina poca paciència. Oh. Què havíem de dir, nois? Ah, no ho sé. Jo només he vingut per tocar la pera als d'Esquerra. Per cert, ja teniu grup bombolla per passar les festes de Nadal? Això és un sí? Si us ho repenseu, envieu-me un batzup, eh? Jo encara seré per aquí una estona. Tinc pulmorons! Collons! Ni això poden fer junts? Bé, mira el costat positiu, Carles. S'està acabant aquest 2020 de merda i a partir d'ara tot anirà millor. Ja prou per culpa d'un brou nou que van cuinar en un mercat marinat amb ratpenat. Creen una grip mortal que s'escampa per Wuhan. Però qui no arribarà, que és la Xina, no el canà. Pedro Sánchez investit, qui ho hauria dit? Ei, Iglesias, que se queja, quarta vicepresidència. Junts i Esquerra en guerra. Entre pujar l'ultradreta. La pandèmia sola a Itàlia, però aquí estem bé. Del Glòrium cala Marça i Setién fitxa pel Barça i només és febrer. Torre i la pancarta se'n van al jutjat i els mercats han picat. El març, bye, el mobile. No patiu, és grip normal. Posa't guants, treu-te els guants, renta't bé les mans. Gel hidroalcohòlic, fins i tot dins del gin tònic, fins que l'erra ens desterra a cuinar pa. 15 dies, 30 dies, mitja i qui sap, ai que abril, ja! És la fi del 2020, ja era hora. És la fi del 2020.
final 2020 ja era hora. És la final 2020 ja era hora. Collons, quin any. S'ha esgotat, ha llevat i els d'Escotec s'han forrat. I Simon s'atragantau, entre tant torni formal. Toca fer teletreball. Nens a casa, quina brasa. Tots els pares trastocats, fent set lluites d'empressats. Puja fase, baixa fase. Cobra els ERTOs. Obre esglésies, tanca els bars. PCR. Adeu rei, Barça Gate. Els pollastres d'en Shakir. Mi papa que paga hacienda y quiere venir. Els presos entre reixes i el Suprem li diu a Torra, fot al camp. És la fi del 2020, ja era hora. És la fi del 2020, ja era hora. És la fi del 2020, ja era hora. Collons, quin any. Messi quasi se'ns en va, Bartomeu que ho fa molt tard. Trump no vol marxar, amb OCE està cagà. Passa Ayuso del PP, digo A i ACB. La vacuna trien una més la del rus. ¿Cuántos vais a ser en casa en Navidad? ¿Tots? ¡Dos! Es la final 2020, ya era hora. Es la final 2020, ya era hora. Es la final 2020, ya era hora. Collons, quin any. Ja prou per cul d'un brou nou que van cuinar en un mercat marinat amb ratpenat. Creen una grip mortal que s'escampa per Wuhan. Però aquí no arribarà, que és la Xina, no el canà. Pedro Sánchez investit, qui ho hauria dit? Ei, Iglesias, que se queja, quarta vicepresidència. Just i Esquerra en guerra. Entre pujar l'ultradeta. La pandèmia sola a Itàlia, però aquí estem bé. Ben fort i un cal a Marça i set i el fitxa pel Barça i només és febrer. Torre i la pancarta se'n van al jutjat i els mercats han picat. El mobile. No patiu, és crit normal. Posa't guants, treu-te els guants, renta-te les mans. Gel hidroalcohòlic, fins i tot dins del gin tònic, fins que l'erra ens desterra a cuinar pa. 15 dies, 30 dies, mitja i qui sap. Hay que abrir ja. És la fi del 2020, ja era hora. És la fi del 2020, ja era hora. Collons, quin any.